Nuletra, el nostre treball transmitit de generació en generació. És una mostra d'entrega i passió per la nostra terra. En cada nuleta t'oferim qualitat i molt de carinyo, que fem possible per el mimo en el que cuidem les nostres terres. Al elegir nuleta, no sols tenen portes l'inigualable sabor de la nostra terra, sinó que, a més, assegures un preu digne per a les nostres famílies i ens ajudes a seguir treballant en el nostre digne treball.